Maus, que es celebrarà el pròxim 15 d'octubre al pati de Maria Auxiliadora. Les inscripcions ja estan obertes i ho estaran fins el dia del festival. Les podreu trobar a la pàgina web de la parròquia Maus. Les places són il·limitades. No et pergues aquesta experiència Única i inolvidable! Al mirall es mira, s'ha posat la falda, ha trucat l'amic, el que sempre tarda, s'ha assegut al banc, esperant si baixa, passarà la vida i així tot li encaixa. S'ha acabat la feina, baixen a la plaça, paren aquell bar on tothom s'hi passa. Fa una brisa clara, un sol que lluerna i són trending topic en els grups del WhatsApp. Al vell mig del poble publiquen la història, va de boca en boca com una revolta. Tot el món s'adona, mai s'acaba ni s'enfonsa a les xarxes del nou món. Xuten el baló contra la façana, juguen els infants, juga la canalla, passegen els gats als teulats de pedra, també lladra un gos, un pardal que vetlla. Les velles ja trauen la cadira fora, mentre els nens preparen sopar a